estem a l'edifici del Consolat, que és un edifici que el matrimoni Junyer Canals va cedir a la Diputació, i la Diputació l'ha cedit a l'Ajuntament per tal que en fem un equipament cultural pels barris de Vallcarca i del Coll. En aquests moments, avui estem en jornada de portes obertes, pot venir tot el veïnat a veure com és l'edifici, com és la casa, valorar-ne les possibilitats, i abans de l'estiu farem una altra trobada amb el veïnat per acabar de definir possibles usos i necessitats. Ja hem tingut algunes demandes d'entitats i associacions del barri que voldrien fer la seva activitat o tenir la seva seu. Amb aquest conjunt de sol·licituds, de demandes, de necessitats, acabarem elaborant un pla d'ús d'aquest edifici, que en principi, en termes generals, ha de ser un equipament sociocultural pel barri. Podreu veure que l'edifici necessita una rehabilitació, perquè fa uns anys que no s'hi fa res, i de cara que sigui un equipament públic, doncs, ha de tenir unes condicions de seguretat i d'accessibilitat que ha de complir, i que per tant tot això s'ha de rehabilitar d'alguna manera. També en funció dels usos que finalment es decideixin implementar. De fet, serà un equipament molt desitjat, no?, per aquesta part del barri. Tens raó que és un equipament desitjat, perquè a la zona de Vallcarca hi ha pocs equipaments, i a la zona baixa del Coll tampoc n'hi ha. Històricament és un edifici que ha sigut desitjat, doncs, per l'esplai, pel grup d'estudis, pels joves de Vallcarca. Hi ha unes quantes sol·licituds d'ús, no?, i pensem que sí, que ha de donar resposta a unes quantes demandes del barri que fa temps que planteja. Preveieu que serà una mica complicat, diguéssim, encabir totes aquestes activitats o...? Bé, sí que ha de ser una mica, si no complicat, doncs necessitarem temps per valorar. També és veritat que l'Ajuntament ha comprat la casa de Can Carol, que és aquí sota Vallcarca, i que també serà un equipament pel barri. I per tant s'han de poder conjugar les dues possibilitats. Les de Can Carol, que poder trigar una mica més en definir-se, i també serà més complexa la seva restauració, però entre els dos edificis pensem que hi podem donar resposta a un bon nombre de les necessitats plantejades. De la tanca fins al carrer Becker, això sé que es va expropiar per l'Ajuntament, no fa gaire els companys de serveis tècnics van fer-ho netejar, no?, per veure com estava el jardí, hi havia molts arbres caiguts, molta brossa. Aquí estem amb una punta del barri de Vallcarca, és a dir, el viaducte, la plaça Mons, separa una mica el barri del Coll, el barri de Vallcarca. Ha de ser un equipament que vagi bé per tot el veïnat, per la gent del Coll, per la gent que pugui pujar de Vallcarca, per la gent de República Argentina, que segurament pugui baixar cap aquí. No? Estem en un punt entremig, per tant, ha de fer servei a tothom. El barri del Coll, allà a dalt hi ha un centre cívic, aquí a Vallcarca no el tenim, centre cívic. Hi ha un petit espai d'entitats aquí baix que les associacions de veïns tenen una mica de seu i d'activitat també per les tardes, però petit, no? Petitet, diguem, no? Diferents entitats ens han expressat la seva necessitat d'espai de local, no? I ja ho hem anat dient. Ho dic perquè alguns sou per aquí, no?, els de l'Espai Sant Jordi, no?, que esteu allà darrere, que tenen dificultats amb el local que han fet servir fins ara, de la parròquia, i necessiten... Quants nanos teniu? 60?